Avui des de Creu Roja, a petició de la delegació de govern i en col·laboració amb les associacions de protecció civil i la Direcció General d'Emergències, estem repartint mascaretes a les persones usuàries del transport públic perquè, com sabeu, des d'avui és obligatori fer-ne ús quan una persona se desplaça amb aquest tipus de mitjà. En total, seran 40 voluntaris que entre avui i demà distribuiran aquestes mascaretes. Creu Roja estarà a Palma a 5 punts i a Inca a l'estació de tren i autobusos. En total, Creu Roja distribuirà 20.000 mascaretes als usuaris de transport públic, si bé també a través de la delegació de govern també ens han arribat prop de 70.000 mascaretes més per distribuir directament en els col·lectius vulnerables i sensibles a la malaltia amb els que Creu Roja fa feina.